Bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a un lloc que ja vam visitar la temporada passada, però que a mi m'agrada visitar, perquè és que estem justament a l'institut d'aquí de Vilaseca, justament per parlar del club hoquei Vilaseca un cop més. Un club que no és tan sols un club esportiu, també ho és, però és un club que té molt més al seu darrere, una part social molt important, i que en tot cas ho vol fer veure en la presentació dels seus equips, que tindrà lloc aquest cap de setmana. I en tot cas, la millor persona que tinc ara mateix aquí al costat per parlar-ne és el Guillermo García, que és el president del Club Hoquei Vilaseca. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minutets a Carles Major. Gràcies a vosaltres, bona tarda. Escolta, fa patxoca, no? I deu fer molta il·lusió quan arriba aquest moment de fer la presentació dels equips, no? Pues sí, és una data tradicional cada any. Per aquestes dates pues fem una trobada. És gairebé l'únic dia que ens trobem tots a les graderies, totes les famílies, tots els jugadors. I bueno, i és que els nens també gaudeixen, no? Fan la seva presentació, surt el seu nom i les famílies també ho passen molt bé, veient els seus nanos. I escolta, de quants nanos estaríem parlant? Bueno, nois i noies, no? Sí, exacte. Tenim, entre nois i noies tenim unes 93 persones, ja, des dels primers equips fins al primer equip. I després tenim l'escoleta, que aquest any tindríem, ara estem al voltant dels 16 nens i nenes. Escolta, uns números importants, però és que en tot cas aquesta presentació no la voleu fer com una presentació qualsevol, sinó que voleu donar-li una mica més de gustillo, m'han comentat. Com es viurà aquesta jornada? Bueno, aquesta vegada bueno, tenim un grup d'animació molt important que està fent bé les coses i és el que també volem amenitzar una mica el que són les activitats que fem aquí al pavelló, i aquest any pues, tindrem pues, sortejos, tindrem servei de bar perquè tothom que vulgui pugui estar ben atès, i això també, uns sortejos interessants dels patrocinadors d'aquest any, pues, que alguns han ofert alguns regals per poder sortejar. Escolta, tothom qui vulgui, has dit. És a dir, que la persona que ara mateix ens estigui escoltant, encara que no tingui a un amic o un familiar aquí al Club Hoquei Vilaseca, se pot acostar en aquell dia? Sí, les portes són obertes. L'únic que demanem és, això sí, aquest any fem l'entrada solidària i col·laborarem amb l'Associació de Voluntaris per Vilaseca, i demanem pues, un quilo de menjar, que portin la gent un quilo de menjar per poder entrar. Evidentment, no, és una cosa simbòlic i no hi haurà cap problema. Però sí que demanem que com a mínim pues, podem aportar aquest granet de sorra i fer aquesta aportació. Un club esportiu, un club social, un club solidari. Si és que, escolta, ho teniu tot, no?, per acompanyar, sobretot amb aquests nanos que ara mateix les persones que ens estiguin veient a través del servei de streaming veuran que a la nostra esquena, si capta el micròfon algun soroll, és que ara mateix estan entrenant aquí un dels equips del Club Hoquei Vilaseca, que imagino que estaran en aquesta presentació. Clar, és tota aquesta funció, no tan sols d'un club esportiu, sinó també totes aquestes doncs punts de voler ajudar els nanos i també de voler ajudar a la societat a través d'aquest acte solidari. Exacte, nosaltres entenem que com a associació i com a entitat sense ànim de lucre, el que volem és formar nens, no només ens hem de basar en el que és la vessant esportiva, que evidentment és la important i la que es veu més reflexada al club, però també volem el que diuen els nostres estatuts, formar com a persones, no? I per això doncs, fem totes aquestes, des ja 4 anys que portem, també de la mà de l'Ajuntament, amb la seva col·laboració doncs, estem fent una multitud d'activitats, accions de doncs, formació en valors per als petits, accions d'inclusió amb l'Institut Calípolis, la Fundació Onada, aquí al pavelló. Estem fent ara hem començat també a l'estudi assistit, també per als nens. En fi, és el que el projecte ha sumat a l'hoquei, que al final és una escola de valors. O sigui, el que fem és Club Hoquei Vilaseca, que té una escola de valors que realment està agafant molta força i estem molt orgullosos, la veritat. Una escola de valors com el respecte, el treball en equip, l'esforç que s'intenten implementar des de fa temps aquí al Club Hoquei Vilaseca i que continuen i que, doncs escolta, ho celebraran amb aquesta presentació dels equips. Hi ha informació de servei. Dia, hora i en quin moment ens hem de plantar aquí per poder, per un costat, ser solidaris i per l'altre, doncs animar el Club Hoquei Vilaseca en aquesta temporada que inicia. Pues el dia 4 de novembre, aquest dissabte,
L'acte començarà la presentació a les 5 i quart, a un quart de 6 de la tarda, aquí al pavelló, començaran els actes de presentació i després sempre aprofitem aquest dia per fer el trofeu de l'excel·lentíssim Ajuntament de Vilaseca, que aquest any doncs, serà entre el nostre primer equip de Primera Catalana amb el Club Patí Bell-Lloc, que també esperem que sigui un partit molt, molt interessant i molt entretingut per vindre, acostar-se i poder veure'l. Doncs escolta, amb partit inclòs, així que les persones que ho han escoltat ja ho saben, el propi dissabte 4 de novembre aquí podran acompanyar el Club Hoquei Vilaseca en aquest inici de temporada i sobretot Guillermo García, president del Club Hoquei Vilaseca, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets més a Carrer Major i també molta sort, anava a dir molta merda, molta sort en aquest inici de temporada. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho heu escoltat, 4 de novembre, no us ho podeu perdre.